una bola aquí. Ja s'ha aconseguit donar i que s'ho mengi? Sí, n'hi ha dos sí. Que han xalupat. No, tu creus que la llet de vaca els hi va bé? En... La llet de vaca. No, no els hi va millor la llet de gat. La llet de gata. Segur de que gata. Sí. No sé si crea massa diferència. O, bueno, suposo que una mica, però... Però veus, ells viuen apilats, fan pila, sí. Com els conills, que viuen tots amb una pila. I quan en queda només un, aquest s'esgarria perquè busca la pila i se'n va, i acaba... Viuen així, fets una pila, i dormen tots fets una pila. Et trobo que es mouen molt ja, que s'espavilen ja... No? Perquè ja tenen diversos dies, si no, no tindrien pèl. Estan distrets, aquí, eh? En lloc de... A mi? Vols matar-los? Però tu no ho faràs. Oh, i s'ha de fer així, però no em deixaran. Millor que se'n vagin, que els mati la guineu. No. Deixa'l. Si tindran més xits a la guineu, això la guineu no en té per començar. Aviam que la guineu d'aquesta nit aquí se'ls menja. No, no pot ser. Però almenys ja no serà culpa nostra. Tenim la consciència tranquil·la. Sí.